Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Intentaré parlar fort perquè se senti millor aquest vídeo que no pas els altres que he fet, perquè estic en aquest viatge gravant amb el mòbil i tal. Així que, bueno, aquest vídeo tindrà dues parts. Una primera part que, com haureu vist el títol del book haul d'aquest viatge, o sigui, quins llibres m'he endut, quins llibres m'he llegit i una petita ressenya dels llibres que m'he llegit. I una segona part que m'han demanat moltes noies, sobretot per Instagram i tal, que és com ho faig per viatjar sola i tal, perquè en plan, com és viatjar sola, ser una noia i aquestes coses i tal, que algunes us feia alguna mica de por i us explicaré una mica la meva experiència. Així que si només voleu mirar el book haul serà aquesta primera part, i si només voleu mirar amb la part de com és anar de viatjar sola, tota la descripció teniu el minut exacte on començarà. Doncs jo quan vaig sortir de Barcelona amb la meva motxilla a l'esquena, pensant en caminar molt i aquestes coses, portava ni més ni menys que 4 llibres, crec, que eren Una vila Florència, Igualtat de ritus, La formació una marquesa i Canteu esperits canteu, exacte, aquests 4. Que eren els llibres que tenia planejat llegir-me durant aquest viatge. A Una vila Florència perquè tenia mal vermut literari, jo tenia, o sigui, m'havia començat Igualtat de ritus però no me l'havia acabat i me'l volia haver acabat abans del viatge per no emportar-me'l, però al final no me'l vaig acabar i clar, tampoc el volia deixar a mitges perquè no sé quan tornaré, o sigui, com la data límit és quan comenci la uni i tal, i al final em vaig haver d'endur aquests 4 llibres. Què va passar? Que a la setmana i mitja vaig veure que ja m'havia llegit aquests llibres, 2 d'aquests llibres, i que moltes coses no havia utilitzat. I llavors vaig agafar tot un paquet que em va sortir un ull de la cara de car i el vaig enviar cap a Barcelona. Per allà, ho giré la motxilla, em vaig treure a sobre 4 quilos. Després em vaig llegir el llibre que no sabia si em podia acabar, o sigui, que no sabia si em podria llegir pel que el Black History July, que ja havia fet un vídeo on parlava d'això, que aquest any potser no hi podia participar i tal, merda, s'està movent el sol i per això ara surt així. Era Canteu esperits canteu, de Jasmine Ward, amb traducció de Josefina Cavall i editat pel Periscopi. I a més d'aquests llibres també me'n vaig comprar un el primer dia que vaig arribar a Florència, en italià, del Jenny Rodari, perquè jo ja havia llegit alguna cosa del Jenny Rodari i em feia il·lusió. Per què toca el sol? Mireu, aquí he posat aquest llibre, comprat a un mercat de coses antigues a la Piazza a Ognissanti, la davant del hostel, el dia 15 de juliol del 2021 a Florència. I la veritat és que vaig potser una pàgina per dia, i quan dic això és que potser em porto 5 o 6, però de moment no estic entenent prou bé, em busco paraules i tal, i em fa bastanta il·lusió poder llegir en italià. Així que aquests han sigut els llibres que m'he endut, i ara faré una petita ressenya de cada llibre, però primer vaig a moure la càmera. El primer llibre és Una vila a Florència, que ja vaig parlar d'ell al Hot Bookies i el Summer. També podeu veure els vermuts literaris que n'hem fet... Ah, no, de La vila a Florència només n'hem fet un. De tot el llibre, així que no m'esplaiaré en explicar-lo, però sí que és un llibre pel Hot Girl Summer, dona un gir inesperat que no t'espera res, la portada enganya. Sí, una part del llibre sí que és com amb totes les vibes i tal de la portada, però enganya totalment. És un llibre molt guai, molt estiuenc, es llegeix superràpid, enganxa moltíssim, crec que ha sigut el petit plaer que més m'ha enganxat així. Dic això i potser dic això després d'un altre. I res, molt bon llibre. Hi ha moltes ressenyes d'aquest llibre per Bookstagram, típic llibre que s'ha posat molt de moda ara i està molt bé, llegiu-lo. El segon llibre que em fa molta il·lusió és Igualtat de ritus, de Terry Pratchett. Jo estava molt emocionada perquè tenia moltes ganes de llegir a Terry Pratchett i no sabia com fer-ho. I la veritat és que els de la literatura mamis em van dir: "Ei, Marta, t'agradaria que també fem els llibres de Terry Pratchett, no sé què", i jo els hi vaig dir en el seu moment: "Mira, és que ara tinc molts llibres per pendents, no sé què, no sé quantos, no crec que tingui temps, tal i qual, no sé què". I tothom parlant de Terry Pratchett, la Misha emocionada amb Terry Pratchett, i jo dient: "Bueno, quan arribi l'estiu ja potser i això". I va arribar com l'estiu i van treure Morts i tal, i em van dir: "Ei, Marta, que hem de treure Morts, no sé què", i vaig dir: "Vinga, va". It's the moment, perquè m'ho van enviar just quan estava acabant exàmens o em quedaven un parell de dies, i veig el moment, i també em van enviar doncs, Igualtat de ritus, així que moltes gràcies. I vaig decidir començar per Igualtat de ritus, ja per Morts, i tinc diferents coses a dir. Nervis, perquè tenia molt hype en el llibre. Va, i la veritat és que a nivell teòric, quan he vist tot el que planteja el llibre, m'ha encantat. Com si diguéssim com aquesta cerca de la ESC per ser maga, no? I com aquesta absurditat, no? De que les noies no poden ser magues i els nois no poden ser bruixes. I com totes les reflexions que planteja, l'estupidesa, les preguntes, de no, és que això ho diu a l'antic saber màgic, no? Com, sempre com parlant de la tradició, com per respectar la tradició i sense voler com mirar les coses. I això ho he trobat superinteressant, molt guai la veritat. I al final de tot,
hi ha com una transcripció, una conferència, de conferència que ha fet Terry Pratchett abans de publicar Igualtat de Ritus i em va encantar, o sigui, m'ha encantat llegir-la. En això molt guai. Aleshores, el que sí que he trobat és que, així com a crítica com a la seva proposta que fa, és que sempre qui resol com aquests problemes amb aquest biaix de gènere o amb aquestes diferències de gènere que ens trobem, ell també ho exposa a Igualtat de Ritus, sempre a més ha de ser com una noia que sigui especial, no? Que, o sigui, està molt guai com tot el que planteja, però segueix com una mica amb aquest marc mental de ha de ser una noia especial qui canvia les coses. No pot ser una noia normal i corrent, sinó ha hagut de ser la sèptima filla d'un sèptim fill, que és superpoderosa, que té molt de potencial... O sigui, sempre ha de ser una noia espectacular, no? Qui salva totes les noies. Però bueno, i on d'això sí que em feia com una mica de rabieta, però bueno, en aquest sentit m'ha agradat. Això és una altra banda, com tot l'univers que hi ha darrere això, també he tingut moltes més ganes de conèixer-lo, en plan de... O sigui, no sé, m'ha semblat com superguai, en plan de vull saber com continueix, o sigui, perquè es veu que no només hi ha... O sigui, que dintre com tot l'univers, vale, de Pratchett, hi ha com diferents sagues, que és la saga de l'amor, la saga de les bruixes, la saga de no sé què, i tinc ganes de, o sigui, de conèixer com aquestes diferents dimensions, perquè em sembla com molt guai, i el llibre m'ha agradat lo suficient com perquè continuï llegint a Terry Pratchett i entrar com dintre del seu món. Però la trama del llibre en si, jo crec que no és la millor que he llegit. Ho vaig parlar amb la Misha i em va dir que, o sigui, que alguns llibres de Terry Pratchett no destaquen per la seva trama, però que el guai també és com els dobles jocs, i això és veritat, o sigui, els dobles jocs, les ironies, els jocs de paraules, això no se m'ha oblidat dir-ho, això és del que més m'ha agradat, per no dir més, o sigui, m'he rigut una passada, i doncs jo crec que això fa pujar com... Vale, i jo crec que això, jo crec que és el que ha com fet que la balança sigui com cap a més positiu que no pas negatiu. Però això, la trama, jo crec que fins arriba un punt que és bastant òbvia, com una mica lenta la trama, i de sobte, paf, escala, però com de 0 a 100 super ràpid, que això també m'ha agradat perquè en aquest sentit se m'estava fent curta, o sigui, com una mica lenta la trama, però es veu que hi ha trames millors. Tampoc és la pitjor del món, o sigui, no us penseu que és la pitjor trama, però sí que és una mica òbvia, en plan, saps què passarà més o menys des del principi, o t'ho vas imaginant, però jo crec que tampoc és tan important això, perquè és això que dic, com els dobles jocs, els jocs de paraules, com tot el contingut teòric o ideològic que hi ha dintre, doncs jo crec que tira bastant i fa, o sigui, fa morir de riure. Sí, em queden molt els mosquits. Bueno, que això, que o sigui, m'ha agradat molt. No m'ha entusiasmat així com tothom que està com super uau, Terry Pratchett és el millor del món mundial. No, però sí que tinc ganes de seguir-lo coneixent i això és una cosa que em fa il·lusió. També he sortit una mica de la meva zona de confort, no? Que sempre llegeixo com drames molt burgesos i m'agrada, o sigui, últimament estic sortint com una mica de la meva zona de confort, també vaig llegir Ring Shout, també de Mai Més i estic molt contenta. Ara segurament llegiré Le Guin, perquè a més m'he quedat sense llibres, us ho he dit, no? Que m'hauria de comprar un e-book o alguna cosa, perquè estic farta de carregar llibres, i ja que tindré llibres per carregar, o sigui, ja que tindré un e-book, em llegiré un llibre de Le Guin. Això em fa molt feliç, que després, com, Pratchett també com critica una mica Le Guin, com en aquesta conferència i tal, i llavors, o sigui, com aquestes coses em fan il·lusió, estic molt contenta, però bueno, aquesta és la conclusió general. Vale, perdoneu que vagi movent la càmera cada 2x3, però és que es va movent com el sol, perquè és com el típic porxo així, que per dalt no és tot cobert, sinó hi ha com trossets coberts i trossets no per plantes, i llavors doncs, hi ha ombretes a diferents llocs del porxo. Estic al hostel, sóc que no hi ha ningú, quina vergonya. Vale, i el següent llibre és Canteu esperits, canteu, que és el llibre del Black History July, que jo tenia moltes ganes de participar al Black History July perquè el juliol passat m'hi vaig participar i em va encantar. Va ser una experiència molt guai. Vaig descobrir un autor que em va agradar molt, que és Nuyi Bationgo, que l'he llegit també un altre cop aquest any. Tinc ganes de llegir perquè Raig Verd seguiran publicant coses seves i la veritat és que estic bastant emocionada amb Tiongo, vull dir que és un autor que tinc ganes d'anar llegint-lo i estic molt contenta d'haver-lo conegut gràcies al Black History July, perquè potser hagués tardat més en conèixer-lo o no l'hagués conegut fins ara. I doncs jo no sabia del cert si podria participar al Black History July, i a l'últim moment, mentre m'estava a fer la motxilla, em vaig agafar aquest llibre, que l'havia comprat a la Fira del Llibre Literal, a la paleta del Periscopi, i vaig dir, vinga, vinga, per què no? Perquè et quedaràs curta, vaig pensar. Et quedaràs curta de llibres, i això de pensar, no, sí, no, sí, no, i vaig estar-me com debatint internament, i ara vaig acabar agafant, i estic molt contenta d'haver-lo agafat, perquè m'ha agradat bastant. És la història com d'una família, vale, amb què parlen diferents personatges, i el pare està a la presó, com si diguéssim, i el van a buscar. I és com tot el procés d'anar-lo a buscar, de tornar de la presó i de quatre coses que passen per allà. I veus les perspectives dels diferents personatges, del Jojo, que és un nen que té 13 o 14 anys, que és supermadur per la seva edat, per la situació en la que es troba. La mare, que és addicta, jo crec que és addicta, o com a mínim es fot moltíssim i va sempre col·locada. I és com molt interessant perquè no cuida els fills, es descuida molt dels seus fills, pareix com una cosa així, els pega. Però això és des de la seva perspectiva i és com superdur, perquè tu deixes també la perspectiva d'en Jojo i després la de la mare, i és com uau, i no sé, impacta com molt, com veure
com aquest doble joc, no? I m'agrada molt el personatge de la mare, perquè el de Jojo, que és el noi, més o menys era esperable, no? Com típic noi responsable, que té un paper important, perquè bo esperits, i acaba desenvolupant un paper al final, juntament amb la seva germana. O sigui, és com un personatge com més típic, no? Per d'una manera. Però la mare m'ha agradat molt perquè es mou entre aquesta dualitat de estimo els meus fills, vull ser una bona mare, però a la vegada em fan ràbia, els vull pagar, em molesten, no? I tu realment veus que se'ls estima i com tots els pensaments que va tenint al voltant d'això i després els acaba fotent una cleca o fotent-los d'hòsties i és com bastant heavy, no? I m'ha agradat molt, ja sabeu que a mi m'agraden com aquestes coses com dures, no? Ja us ho vaig dir amb sucre cremat. A mi m'agraden com aquestes coses així, aquests drames familiars que d'odis i de no sé què, o sigui, a mi m'encanten, hi ha gent que no suporta que hi hagi aquest tipus de drames. A mi sí. I en aquest sentit m'ha agradat molt, també hi ha un personatge que també fa, o sigui, una història com paral·lela aquí, la història dels antics esclaus, que el avi del protagonista i el pare de la protagonista, o sigui, dels dos, havia estat com una mena de presó i els temps de l'esclavatge i... Bastant heavy com les coses que expliquen, hi ha com aquesta tercera trama o tercer personatge que va apareixent però que a la vegada s'involucra com amb tots i tot això a mesura que els diferents personatges tenen la capacitat de comunicar-se de diferents maneres amb els esperits, amb els fantasmes o amb la natura, amb els animals o amb el que sigui. I m'ha fascinat el llibre, però al final hi ha hagut dues coses al final que m'han semblat massa exagerades, o sigui, massa pel·liculero, per dir d'una manera, que he trobat que potser sobraven una mica, o sigui, al final ja m'ho va dir el Jan a tot de llibres, en plan, al final potser no sé què, i sí que, o sigui, mentre ho estava llegint, o sigui, escala com molt, molt ràpid i com... tot és super exagerat, tot és super dramàtic, com una pel·lícula com on tot el més surreal que pugui passar o el més espectacular que pugui passar, passa. I jo crec que desentona una mica no, com amb aquesta història, amb la història, perquè al final doncs, és una història d'un viatge, una road movie no, que posa a la portada. I bueno, que, bueno, que m'ha agradat molt, però que al final potser m'he quedat una mica com... Bueno. I per últim, doncs, la formació de Marquesa, que encara no l'he acabat perquè falten dos dies per al vermut literari i que podreu veure al vermut literari la primera part, que ja l'hem feta, i podreu veure la segona part si ens seguiu a Twitch, a YouTube i a Instagram i tot arreu. Doneu suport al vermut literari, mola moltíssim, uniu-vos a les lectures. I això és tot els llibres que m'he llegit. Ah, bueno, i el de Gener Rodari, que més o menys l'entenc, però, o sigui, són com historietes. No ho sé, és que no ha passat la primera historieta o capítol, vull dir que no sé de què va. I vaig tan lenta que, o sigui, és com d'un home que està com, té una illa en un llac i alguna cosa així. Soc tontíssima. És que ho faig més com per intentar aprendre vocabulari italià, ja que estic a Itàlia, em fa il·lusió com aprendre italià. I això seria tot perquè fa els llibres.